Nosaltres recolzem el Tossal de Sant Miquel. Nosaltres votem per el Tossal de Sant Miquel, perquè alberga un dels santuaris més antics d'Espanya i per ser un lloc de peregrinatge de tota la comunitat valenciana i de la resta del territori espanyol. La meravella lliriana que jo recolze és el Tossal de Sant Miquel. La banda UDP de Llíria canta el Túria Serrans en defensa com a meravella lliriana el Tossal de Sant Miquel. Jo defenc el Tossal de Sant Miquel. L'equip del restaurant La Blanquera estem per Sant Miquel. Per a ser una de les meravelles llirianes, defensa la candidatura del Tossal de Sant Miquel, on estan les restes arqueològiques de la ciutat ibera de Deta, capital de la Edetània, un extens territori que abarcava fa més de 2.500 anys l'actual província de València. Volem dir-vos que el Col·legi Sant Miquel aposta com a meravella lliriana pel Tossal de Sant Miquel.